El tenista Joan Carles Ferrero no s'ha volgut perdre el partit d'esta vesprada al Clariano, on l'ontinyent ha caigut 1-2 davant el Sabadell i entra en una zona complicada a només dos punts del descens. Al minut 18 s'ha xiulat penal per Mas de Robles. El llançament l'ha fet Paco Esteban, però ha parat el porter, encara que l'àrbitre ha manat repetir el llançament de la pena màxima. L'ontinyent ha canviat de llançador i Javi Vicente ha agarrat la responsabilitat per a fer l'1-0. Amb este guarisme hem arribat al descans. En la segona part, jugada desgraciada, i Gonzalo, en el seu intent de rebutjar, li deixa el baló a plaer a Hiroshi, que marcava l'1-1. I al minut 90 s'entra el segon pal, on estava Azparren, que ha establit el definitiu, Ontinyent 1, Sabadell 2.